Les entitats del tercer sector van ser les protagonistes del Sant Jordi a Porreig. La plaça de la Creu, sota l'Olivera, va ser l'escenari on, un any més, les associacions socials van muntar les seves parades. Una de les més concorregudes va ser la parada de la Fundació La Llar, on es van vendre roses tot el dia per recollir fons que es destinaran als projectes socials de l'entitat. També van donar a conèixer les seves activitats i la història d'activisme social en favor de les persones amb capacitats diverses. Una altra de les parades de roses va ser la dels alumnes de l'Institut de Porreig. La venda de flors va servir per finançar el viatge de final de curs i altres activitats. La parada va estar força concorreguda tot el dia, tant d'alumnes com de membres de l'Associació de Famílies i Públic en general. Mans Solidàries també va tenir el seu espai, oferint peces artesanes fetes per voluntaris i voluntàries amb les quals recollir fons per finançar accions solidàries en favor de les persones més desafavorides. També oferien les seves creacions la gent gran de les residències, a més de roses. Durant tot el dia, la plaça va bullir d'activitat gràcies a la Marató per la Llengua organitzada per Òmnium Cultural del Berguedà. Alumnes de primària de les dues escoles del poble van llegir fragments d'obres literàries en català, sota l'atenta mirada dels seus companys i usuàries de la residència que omplien la plaça. A Casserres, la plaça de Santa Maria va centrar l'activitat de Sant Jordi. Els alumnes més grans de l'escola van muntar la seva parada de roses que ells mateixos preparaven i venien, amb l'objectiu de recollir fons pel viatge de final de curs, entre d'altres finalitats. També hi va haver una parada de llibres nous i d'ocasió, a més d'altres estants de roses i presència de les entitats. El protagonisme, però, va ser pels participants de la segona edició de la Marató per la Llengua d'Òmnium Cultural del Berguedà. Els alumnes de l'escola van protagonitzar la primera part de la Marató, amb lectura de fragments de llibres i poemes diversos en llengua catalana, davant d'un auditori format majoritàriament per altres infants i veïns del poble. A continuació es va deixar el micro obert perquè tothom qui volgués sortir a llegir ho pogués fer. Mentre algunes persones van llegir fragments de les seves obres preferides, altres van sortir a recitar versos i escrits propis, alguns dels quals eren força bonics. Al final, una fotografia de família dels participants de la Marató va tancar les activitats matinals de Sant Jordi a Casserres. I a Gironella, la plaça de l'Estació va ser l'espai on les entitats de la vila van poder muntar la seva parada. Igual que Porreig, la Fundació La Llar va tenir un espai central on vendre roses i donar a conèixer les seves activitats. Durant tot el dia, usuaris i famílies vinculades a l'entitat van estar venent roses i marxandatge i atenent a vilatans i vilatanes. Les escoles també van fer parada per vendre roses i llibres, i eren l'Escola Gironella i la FEDAC. Igual que l'agrupament Escolta i Guia Sebastià Montraveta de Gironella. O la biblioteca, que sortejava un lot de llibres en un concurs a través de les xarxes socials i oferia punts de llibre i informació de l'equipament. Els alumnes de l'Institut Pere Fondavila també hi eren venent roses i mercaderies cedides per establiments de la vila per pagar-se el viatge de final de curs. I a la carpa central, durant tot el dia, hi va haver activitats culturals, com aquesta ballada de sardanes popular del matí.